Fa només una setmana sentíem en aquest programa l'economista Paul Romer explicant que l'economia no pot créixer sense les idees i la innovació. És aquesta realment l'única solució per les economies al primer món? Però què pot passar si les idees s'acaben fabricant en un altre lloc? Durant tot un mes se celebra a Barcelona el Festival de la Innovació, un projecte de la Comissió Europea que organitza el Barcelona Centre de Disseny. I per parlar de disseny, de creativitat i d'innovació, ens acompanya avui la seva directora general, Isabel Roig. Bona nit. Bona nit. El disseny i la innovació són realment elements clau per al desenvolupament de les empreses? Sí, nosaltres pensem que sí, en aquests moments encara és més important que realment la innovació, que fins ara ha tingut molta importància i s'ha parlat moltíssim, cada cop més el valor que li pot afegir el disseny amb aquesta innovació, que en el fons és per les persones, cada cop és més important. És aprofitar aquests recursos que tenim, donar-li una volta i intentar que les coses siguin molt millor gràcies a una bona creativitat i a una bona explotació d'aquestes idees a través de la innovació i el disseny. I no se n'ha abusat una mica massa dels termes innovació, dels termes disseny? És a dir, d'alguna forma, a vegades sembla que se'n parla tant que acaben quedant una mica buits de contingut. Home, sí que hem parlat molt darrerament d'innovació i potser el que sí és veritat és que la paraula disseny s'ha mal emprat moltes vegades. És a dir, sentir moltes vegades dir que els objectes són de disseny o que alguna cosa és de disseny. Nosaltres el que hem d'entendre és que el disseny senzillament és una professió humanística que el que permet és fer millors productes, millors serveis, millors entorns per a uns usuaris finals, que som les persones. Al final, la innovació i el disseny és per a les persones. Llavors, el que potser ha estat massa utilitzat és la mala utilització de la paraula disseny. Allò que un pis és de disseny no ho hauríem de dir. Els pisos no són de disseny, els ponts no són d'enginyeria. És a dir, una cosa pot estar ben dissenyada o mal dissenyada. I a partir d'aquí el disseny sí que pot ajudar a que un producte es vengui molt millor si està molt més adreçat a un usuari. I això es pot fer amb tecnologia, sense tecnologia, d'una manera o d'una altra. Llavors el que hem de potser és començar a parlar de disseny com una disciplina millor entesa. I moltes empreses ho han començat a entendre així, però a vegades potser s'ha mal utilitzat a nivell col·loquial, segurament. I si s'aconsegueix que sigui o podria ajudar que s'entengués millor el disseny o que sigui una disciplina millor entesa, saber quina repercussió pot tenir en els beneficis d'una empresa invertir en disseny. S'ha calculat això? Se sap per cada euro que s'inverteix en disseny quin retorn hi ha per les empreses? De fet, aquest és el gran repte, el tenir dades d'aquesta repercussió cap a les empreses. Sí que hi ha alguns estudis, de fet, a través de l'Observatori Disseny Empresa de BCD hem intentat recopilar tots els estudis que s'han fet al voltant a diferents països del món i hem fet nosaltres algun estudi. Hi ha estudis que diuen que per cada 100 lliures que inverteixes en disseny, ho van fer a Anglaterra, recuperes 225. A veure, és molt difícil de mesurar realment perquè és un intangible, perquè el que és disseny dins de l'empresa hi ha molts factors. Sí que sabem, per exemple, que les empreses de Catalunya, 9 de cada 10, diuen que tenen en compte el disseny a la seva estratègia. Sí que sabem que 6 de cada 10 empreses diuen que els hi millora la xifra de facturació. Però mesurar els intangibles és a vegades molt difícil veure quin és exactament aquell retorn de la inversió en disseny. Sí que pots mesurar quin és el grau de satisfacció dels teus usuaris, dels teus clients, i això potser si tens una bona política de disseny veuràs que en el fons els teus usuaris estan més contents. O sigui, hi ha moltes maneres de mesurar-ho, però a vegades és molt complicat dir exactament si inverteixo 1 euro en trauré 10 en disseny. Llavors això és que potser a vegades costa més als empresaris de convèncer-los d'invertir en una cosa que no és tan fàcil de mesurar d'un igual en trec 10. I es té clar per part de les empreses i per part de la societat que invertir en disseny, és a dir, invertir en productes millor fets d'alguna manera, acaba també repercutint en creació de llocs de treball? Això es té clar? Home, jo crec que cada cop més empreses, evidentment, i aquí a Catalunya tenim exemples boníssims i arreu del món, d'empreses que estan apostant moltíssim, que la seva estratègia gira quasi bé al voltant del disseny i al voltant d'aquesta innovació a través del disseny, perquè han vist que, en el fons, és el que dèiem, clients més satisfets, usuaris més satisfets, al final hi ha un benefici econòmic, evidentment, per les empreses. Sí que és veritat que cada cop més, i també des de la Comissió Europea, ens replantegem tots aquests reptes també socials a través del disseny. Ara aquesta setmana veiem un exemple d'una empresa que feia un forn, dissenyava un forn que realment treia menys fum i que això beneficiava una part d'un país pobre que està afectat per aquest problema. És a dir,
El disseny pot servir per fer productes molt millors, amb molt benefici per part de l'empresa i satisfacció de l'usuari, però també pot solucionar problemes i reptes socials que cada cop ens estem trobant més, i reptes de sostenibilitat i d'ecologia, etc. I què ho fa, si aquí ho tenim tan clar que el disseny realment és un element crucial, que no siguem tan bons com són en altres països, com els països nòrdics, com els italians mateixos? És a dir, Catalunya, Barcelona, ha aconseguit realment fer-se un lloc en el món del disseny o estem una mica massa darrere d'aquestes grans potències? Bé, a veure, potser sí que tenim una llarga tradició, perquè des de Gaudí ens poden dir que nosaltres fa molt de temps que ho fem, però sí que és veritat que potser hi ha hagut una tradició, o fa més temps que aquest tema està més implantat als països nòrdics, hi ha una cultura de la societat molt més forta en disseny. Això fa que s'entengui molt millor el missatge i que no passi això que passa aquí que dèiem abans, això és de disseny, no? Però jo crec que sí que tenim una imatge fora molt important. Barcelona és una marca potent en el circuit de ciutats amb bon disseny, amb un sector de dissenyadors potent, amb empreses que venen a instal·lar-se aquí, que venen a pensar aquí, que venen a dissenyar aquí, amb la gent que hi ha aquí ja dissenyant. Jo crec que també de Barcelona hi ha la facilitat aquesta de fer xarxa i de treballar amb diferents estaments. Nosaltres mateixos estem llançant projectes com el clúster, el Barcelona Design Innovation Cluster, per posar en contacte diferents empreses de diferents sectors amb estudis de disseny. Ho estem fent al Districte de la Innovació 22@, és a dir, aquesta... Entre els projectes que vostès fan també hi ha el Festival IF, que és el que s'està organitzant ara, que va començar la setmana passada i que dura un mes. Aquest festival, que té seu ara a Barcelona, quines són les principals activitats d'aquest festival? Què s'està fent? Ara, en aquesta setmana, precisament, estem fent la Design Week, que és una part, la Barcelona Design Week és part d'aquest festival aquest any, i tenim altres activitats, tenim conferències, hi ha tallers, hi ha jornades. L'IF està adreçat a molt tipus de públic, des dels nens fins als joves, fins als professionals, els emprenedors i les empreses. Llavors hi ha tallers de creativitat per joves, hi ha tallers de creativitats per nens, amb xocolata, ho fem amb l'Oriol Balaguer, hi ha jornades, hi ha conferències, hi ha una activitat al final també que farem per trobar-nos amb els ambaixadors de l'any de la creativitat i la innovació, que passa en aquests moments també a Europa, i aquí en tenim 3 a Catalunya. També hi ha jornades de trobada entre diferents xarxes socials, precisament per això que dèiem, per trobar punts de relació i d'innovació. És a dir, hi ha un programa de més de 60 activitats que va començar dijous passat i que no s'acaba fins al 22 de novembre. Hi ha molta cosa a veure i una mica l'objectiu d'aquest festival precisament és això, és atensar aquesta innovació, aquesta creativitat i el disseny a la societat en general, perquè entenguem una mica més aquest missatge de que la innovació no és una cosa rara que passa i que és només de 4 gurus, sinó que és una cosa que ens trobem al dia a dia i que pot millorar la nostra qualitat de vida. Els agradaria que aquest festival s'acabés convertint en una referència, diguéssim, i que es pogués acabar fent cada any a Barcelona? Home, sí, jo crec que aquest és un repte que l'altre dia a la roda de premsa va sortir. De fet, això és el festival comença a Barcelona i després es farà a 5 ciutats més els propers 2 anys, però nosaltres el que ens agradaria molt, igual que la Design Week, quan la vam llançar ara fa 4 anys, l'hem mantingut i és una cita anual, ens agradaria continuar fent l'Innovation Festival Barcelona, evidentment l'any que ve i per sempre, no? Doncs moltíssimes gràcies, Isabel Roig, per haver-nos acompanyat i bona nit i molt d'èxit amb aquest festival. Moltes gràcies a vosaltres. Bona nit.